Yeah! Nens i nenes! Us explicaré una llarga història d'un gran rei que va arribar a la glòria. Trepitjava les xancletes sempre ferma. Ell ja sabia que era tot un repte. Oh yeah! Come on, baby! Sempre lluita per tots els seus somnis. Potser fracasses tot i que t'esforcis. Només has d'eliminar tots els dimonis interiors i així viuràs millor. Sé que és un repte molt difícil i impossible potser, però quan el sento a ell veig que el somni es fa real. El dia ha arribat i em sento emocionat. Porto temps així esperant aquí i no puc controlar-me. El dia ha arribat, un dia inoblidable. Fot-li un cop al temps i mira endavant, que ara ens retrobarem per al nou món, per al nou món, per al nou món. Aquest món canviarà.